per votar també el bloc a Europa. Perquè volem un urbanisme de consens, perquè volem un corredor mediterrani, ni perquè volem que el valencià sigui llengua oficial a Europa, perquè volem ajudar la nostra agricultura, perquè volem una política econòmica única. A mi se me n'acudeixen molts més, perquè el nostre programa és llarg, per tant desgranar-lo tot. Se me n'acudeixen com a mínim 52 motius més per a creure aquesta coalició i per a creure aquest partit, que són els 52 regidors i regidores que té el meu partit en aquesta comarca. 52 polítics i polítiques europeus que treballen en aquesta comarca, que també és Europa, tot i que de vegades parega que ens oblidem. Política europea perquè tot allò que afecta qualsevol ciutat europea és política europea, però també, sobretot, perquè el 70% de les lleis en les que ens regim cada dia, des que ens alcem per el matí fins que ens anem a dormir, aquesta setmana tardíssim, totes les nits, i els amos molt prompte, el 70% depèn de directives europees. I no és només el que deia David, el 2010 aconseguirem un nou finançament per al corredor mediterrani per a les infraestructures que ens fan falta. No és només això, és quan agafes l'ascensor, aquell cartellet metàl·lic que diu l'homologació, això és una directiva europea. És quasi el mateix primer que dèiem. La cafetera en la que ens fem el cafè a casa depèn de la seva seguretat de directives europees. Al Partit Popular i al Partit Socialista no els interessa explicar tot això. Ells se distrauen en lo de l'avió d'aquell senyor, que si l'ha d'interès que no sap encara com l'ha pagat, etc. Això no és la política europea, això no és la política europea que nosaltres volem fer i nosaltres no volem participar de la política per a fer aquestes coses. Nosaltres volem parlar de coses molt més difícil d'arribar en carretera i quan arribes pagant, impossible d'arribar en tren, ja n'hi ha Gandia Oliva, una línia ferroviària fonamental per a la comarca on tot el món està d'acord. Si se fa una reunió, ven tots els alcaldes, les alcaldesses, el regidor, tot el món està d'acord, excepte el dimecres passat en les Corts, que quan presentem nosaltres la proposta, el Partit Popular i el Partit Socialista voten fer. Dic també perquè també està bé que siguin les coses se sàpiguen, perquè una cosa és el que se pugui dir en el poble i l'altra cosa és el que puguen dir després a nivell de país. Perquè quin és el pes? El drama de Valencià sempre és el mateix. Quin és el pes que tenen els alcaldes, els regidors del Partit Socialista i del Partit Popular en aquesta comarca davant o enfront de la seva estructura de partit? Escàs, si es diuen una cosa i quan arriben a les Corts Valencianes han de votar la contrària, escàs deu ser. I això és exactament el mateix que passa en l'inici. I quan s'acaba el partit de futbol, qui se'n diuen? El Partit Popular i el Partit Socialista volen el corredor mediterrani. I és mentida. És mentida. Perquè si avui no estem discutint encara si el 2010 tindrem o no finançament per al corredor mediterrani, és perquè quan se va prendre la decisió fa 7 anys, la senyora Loyola del Palacio, que era comissària europea d'infraestructures del Partit Popular, va considerar que el corredor mediterrani no era prioritari. No tenim finançament perquè el Partit Popular va dir que no volia finançament. I el Partit Socialista no és només, això ho expliquem sempre perquè és veritat, el senyor Perelló s'agarra uns monos, s'enfada moltíssim a mi quan li dic, no és només que per davant del senyor Perelló, que és el candidat valencià. La senyora Inés Ayala, que va per davant d'ell, porta 5 anys en Europa, en el Parlament Europeu, treballant per aconseguir un corredor que no és el mediterrani, sinó que ens torna a deixar fora, que és l'Aragonès que passa per l'interior, que significa un túnel de 50 metres, que això pot significar de poca sostenibilitat, però sobretot de cap sostenibilitat econòmica, perquè això implica que tots els contenidors que la nostra economia produeix, que en són encara molts, i tots els que ens arriben a través del mar, les autopistes del mar és una part del nostre futur, s'han de pujar 1.000 metres d'altitud per anar a buscar aquest corredor. Però això no parla de la manera, no us haig de convèncer de res, perquè van a defensar exactament aquest corredor, perquè els nostres socis necessiten el mateix corredor, les mateixes infraestructures que nosaltres, compartim la mateixa llengua i la mateixa vocació de que aquesta llengua sigui reconeguda oficialment en la Unió Europea, etc. I per això estem així. Som l'única opció valenciana, l'única opció política valenciana que no depèn de Madrid, que té els peus xapats al nostre poble, així, i per tant no hem de pagar peatge. Perquè, per desgràcia, hem pagat en la història de la democràcia molts peatges i així no serà. Ho heu llegit, no? 3.000 arrobes per 2 euros. I gràcies que te l'han collida. Si això mos ho haveren dit fa 25 anys, quan gràcies al complement de la renda que era la taronja hem pogut enviar els nostres fills a estudiar, perquè si mos haveren dit fa uns anys que la taronja no tindria preu, no mos ho haveren cregut. I sabeu això d'on ve? De quan el PP
i el PSOE, el govern de Felipe González, va negociar a l'any 86 la incorporació d'Espanya a la Unió Europea. No es va tindre en compte la taronja, no es va tindre el poble valencià, no tingueren pes polític i per això la taronja pateix el problema que tenim en aquests moments. Sí que n'hi ha renta i diners per als productes excedentaris dels latifundistes de la Manxuela, que per cert planten transgènics en l'aigua del riu Xúquer, però no n'hi ha diners per a la taronja. I vosaltres ho direm ben clar. Enric Mondedeu i el bloc anirà a Europa per demanar un